de jazz i jo no sé què esteu pensant vosaltres. M'agradaria saber què en penseu d'aquest estil. Vosaltres havíeu escoltat jazz abans? O és el primer cop, potser? Qui havia escoltat jazz abans? Que aixequi la mà. Qui a casa li posen, els pares li posen discos de jazz? O sigui que aquí ja teniu una mica d'experiència. Sí? I havíeu vist en directe? Perquè clar, una cosa és sentir-ho a casa amb un disc i una altra cosa és veure aquí en directe, que és molt més impactant això. En directe era el primer cop o no? Sí? O us porten a molts concerts dels vostres pares? Qui ha anat a molts concerts? Molt bé. Bueno, jo volia preguntar-vos una cosa, perquè heu vist que ha sortit una nena petita i després ha sortit un senyor gran que ha fet un solo. Sabeu què vol dir això de fer un solo? Que surten aquí sols, com diu la paraula, i comencen a tocar el seu instrument i se sent més que els altres, no? És com el més important. Quins instruments han sortit a fer solo? Qui se'n recorda? A veure, aquest noi de Spiderman que ens demana. Una trompeta, dos trompetes, un trombó. Ja està, no? Un fort aplaudiment, ho has dit perfecte. Molt bé. Sabeu tots què és un trombó? Sí, ho tenim clar que és un trombó? O ho confonem? A veure, ens podeu ensenyar els trombons? Us podeu aixecar trombons, sisplau? Veieu que és un instrument més gran? I té una vara, oi que sí? Ens ho podeu ensenyar com funciona això de la vara que es mou? Veieu? I les trompetes, que us podeu aixecar perquè sí que és tot super clar. Molt bé, doncs ja sabeu la diferència entre trompeta i trombó. Hi ha alguna més, a part de que siguin més grans i més petits o no? Sonen igual els trombons i les trompetes? No? Com que no? Per què no? Per què no sonen igual? Uns més fora i els altres més fluix, segur? Esteu segurs? Una mica. Segur que és això de fora i fluix? A veure, és que jo... Hi ha tanta gent avui que no puc passar. A veure, vine tu cap aquí, va, ajuda'm. Avui està difícil, això. Tu ens ho pots explicar? Com et dius? Tenia... Un és més agut i l'altre és més greu. Molt bé!